Canviem les muntures de quatre potes per les de dues rodes que ja han estrenat al circuit de Son Oms. Els encarregats de fer les primeres voltes en aquest nou espai d'entrenaments han estat els alumnes de l'Escola Balear de Motociclisme. Els joves talents han descobert el circuit de terra ubicat al costat de l'aeroport de Palma, que també serà aprofitat per pilots de totes les categories i especialitats per poder rodar. La intenció de futur és poder comptar també amb una pista d'asfalt.